La ciutat esportiva continua creixent i finalitzant les diverses fases que s'han planificat de cara a la seva progressiva ampliació. Des del divendres 1 de febrer ja estan operatives les dues noves pistes polivalents que estan principalment destinades a la pràctica del bàsquet, el futbol sala i el patinatge esportiu. Una obra que queda complementada amb el tancament de l'anell per a corredors que envolta aquestes pistes i el terreny de xoc del Salvador Martí. Per les seues mides, esta nova parcel·la acull dos pistes de bàsquet i una de futbol sala. I el material emprat per a la seva superfície és òptim per a que allí puguen entrenar les alumnes del club de patinatge. És una pista polivalent que comprèn dos pistes de bàsquet o una de futbol i la idea és un poc que s'utilitzi d'una banda per descongestionar el pavelló, sobretot de cara al bon temps, al bon horatge, que el club pugui derivar així algun dels equips a entrenar així, i d'altra banda que el club de patinatge, que fins ara estava entrenant en la coberta del mercat, que és un lloc molt poc adient per a la pràctica esportiva, es traslladen temporalment així mentre es posa en marxa la construcció de la fase del poliesportiu que compren la pista coberta. El fet d'estar situades a l'aire lliure ajudarà que quan arriben els mesos de calor, aquestes dues pistes siguin utilitzades pels jugadors i jugadores del club de bàsquet, alliberant usos del pavelló i puguen jugar a l'aire lliure. Fins que arriben aquestes dates, les que estrenaran la nova superfície des d'esta mateixa setmana seran les alumnes del club de patinatge. Per a totes elles suposa una millora qualitativa, ja que fins al moment la pista en la qual entrenaven i celebraven els seus festivals era la coberta del mercat. Para tener una pista alternativa, ya que estábamos en el mercado y en sí no considerado una pista para poder realizar un deporte, la verdad que esto no viene muy bien porque ya se acopla un poco a las necesidades. Está dentro del polideportivo, es una zona que está un poquito más vigilada y más centrada solo para deportistas. Tenemos lo de los vestuarios, tenemos una sala polivalente, si en algún caso hiciera mal tiempo poder entrar ahí, y la verdad que la pista, el suelo, es lo que necesitábamos ya para poder practicar para los campeonatos y los festivales. Amb esta nova instal·lació, el club de patinatge passa a tindre la seva activitat dins de la ciutat esportiva. A prop dels vestidors on poder canviar-se i rodejats d'altres esports. A més de poder entrenar a una pista que està construïda amb un material adequat per al patinatge. És molt més gran que la que teníem i no està tan trencada perquè aquella era molt vella. A mi m'ha paregut la pista molt, molt xula. L'altra era molt vella i a més en l'altra no se podia patinar tan bé. A mi m'ha encantat aquesta pista. Està molt més xula i aquella està més vella. Pel que respecta a la parcel·la de terreny anexa a aquestes pistes poliesportives, està en procés de construcció la zona destinada a l'esquate i el parkour. Una vegada s'inaugura aquesta part, quedarà completada una nova fase de l'ampliació de la ciutat esportiva. A partir d'ahir, les següents obres aniran encaminades a cercar els terrenys cap a la ronda, que seran destinats a ampliar la instal·lació per a construir noves pistes de tenis i poder executar una zona coberta anexa al pavelló actual. Està a punt d'acabar-se la pista de skate i la pista de parkour, que com podem veure estan ja molt avançades, i una vegada s'acaben, que completaran el que és la primera fase del poliesportiu, es tancarà l'anell de running que va al voltant i podrem ja un poc disfrutar del que és una especialitat un poc diferent, que jo crec que sobretot els més joves van agrair i que estan esperant des de fa temps. De fet, es pregunta habitualment, però és una obra complicada perquè s'ha de lluir manualment i ja està a punt d'estar preparada. El principal és acabar el tancament de tota l'ampliació del poliesportiu, que tenim superfície disponible que no l'hem ocupat encara, i quan ja estiguem en tota la tanca definitiva, construir unes pistes de tenis noves i així podem disposar de les pistes de tenis actuals per a fer ahir un pavelló cobert però no tancat com l'actual, sinó unes pistes al costat col·lindant en el pavelló actual i que estiguin també cobertes. Tant l'alumnat del club de bàsquet, que va disputar un partit d'exhibició, com les patinadores, potencials usuaris d'esta nova instal·lació, foren els protagonistes de l'acte d'inauguració.